Bon dia. Doncs les classes que estem fent són sempre per matí, aleshores sempre intento que hi hagi una bona dosi d'envigorar-nos. La classe d'avui, donat les circumstàncies i com ens trobem i que comença a afectar-nos també mentalment i emocionalment aquest confinament, aquesta mancança de les nostres llibertats i fer el que ens agradaria fer. Doncs volia dedicar aquesta classe a intentar canviar la nostra perspectiva. No? A vegades quan canviem la nostra perspectiva, relativitzem les coses d'una altra manera, doncs podem tenir una altra flexibilitat, una altra manera de pensar que ens ajuda a poder passar aquest tram, aquest episodi d'una altra manera més suau, més lleugera, més en paus. Doncs estaré posant aquí i allà algunes asanes que segurament la majoria de vosaltres no heu fet mai. És una mica per sortir de la nostra zona de confort i fer alguna cosa diferent i intentar canviar aquesta perspectiva amb diversió, amb què pots caure i riure. Molt bé, doncs anem a començar. Avui, si voleu, tenir a mà un bloc, si poden ser dos encara millor. Després també un cinturó, una corretja de ioga, jo no tinc una aquí, doncs un cinturó o fins i tot una tovallola o un suèter, alguna cosa que puguis aguantar i et doni una miqueta de tracció. I després una manta, que sempre va bé. Ara, per exemple, si us costa obrir-vos així de malucs, doncs sempre va bé seure sobre la manta, aquí al cul, per poder estar ben aixecat. Aquí. Doncs començarem aquí així, amb Sukhasana. Sukhasana, cames en Sukhasana vol dir simplement que estan creuades aquí, just a shin bone, ara no em surt en català, aquí a la part de davant de la cama. No? Veieu que tinc un peu aquí i un altre aquí. Si això és massa, doncs podeu fer el rang que necessiteu. Però començarem amb aquesta cama dreta que està aquí més amunt que l'esquerra. És la que està doblegada per sobre. I d'aquí ens estirem l'esquena per tenir-la neutra. Podem utilitzar les mans aquí al darrere, primer ens podem aixecar una miqueta i després deixem baixar per notar aquesta esquena recta, la zona abdominal lleugerament ja activa per protegir la zona lumbar, i d'aquí, amb tot això, doncs tirem cap endavant. I potser només arribem aquí, perquè el que vull assegurar és que no estem posant tensió als discos de l'esquena anant així, curvant cap endavant, sinó que ens mantenim aquí així en línia recta. I tot això amb els isquions pegats al terra. No? I a partir d'aquí, doncs, aneu allà on podeu. Aquí a vegades van bé els blocs, perquè et pots relaxar una mica més així, traient pes del torso. I en lloc d'enfocar-te en a veure quan puc estirar i tenir l'esquena recta i tot això, intenta portar l'atenció al pes dels glutis i les cuixes cap al terra. I que amb aquest pes i aquesta gravetat que està treballant aquí, està treballant sempre a tot el cos, però que tot aquest pes als glutis i les cames s'enfonsen cap al terra, doncs és això el que t'ajuda a crear aquest espai en l'esquena. I d'aquí caminem una miqueta cap a la banda dreta i estirem la zona dorsal a aquesta esquerra. I tornem aquí cap endavant. I ara a l'esquerra. Molt bé, seguirem amb les mans per tornar aquí dalt.
dalt i ara l'altra cama per sobre i tornem a fer el mateix. Aquí ens assegurem una esquena neutra i potser aquest costat sigui molt diferent. Jo personalment tinc molta menys mobilitat i més agilitat amb aquest genoll esquerre i no puc baixar tant en aquest costat. I comencem a veure les asimetries que tenim del cos i que intentem, en aquests moments que ens dediquem a nosaltres amb aquesta ioga, d'intentar equilibrar aquestes asimetries. La respiració, inflant tot el diafragma i després deixar anar. I potser deixar anar és quan ens trobem una miqueta més d'espai per deixar-nos caure més amb aquest estirament. Molt bé. I d'aquí tornem una mica a la banda dreta. I a poc caminem cap a la banda esquerra. Molt bé. Doncs d'aquí tornem a trobar-nos aquí dalt. Ara agafem la corretja, el cinturó, el que tingueu. Podria ser un suèter, una tovallola. I més o menys posem-ho, per començar, més o menys l'amplada dels genolls, o pot ser fins i tot una mica més, sempre estem atents a fer-ho més estret. I d'aquí inhalem, mentre anem pujant aquesta corretja cap amunt i baixem aquí al darrere. Doncs si això era massa estret, ara veig que igual l'amplada del genoll és una mica massa estret, fem una miqueta més llarg. Es tracta de lubricar i d'escalfar les espatlles, no d'entrar en l'estirament més profund que puguis aquí, traient un braç del seu lloc. Aquí inspirem, exhalem anant aquí enrere. Tota l'estona que ho estem fent en la zona abdominal activa, és a dir, amb l'expiració noto que la zona abdominal s'activa i estic protegint la zona lumbar i no estic entrant aquí directament en una sobreestirament de la zona lumbar de l'esquena. Potser ara podem entrar les mans una miqueta més, no cal ni refer la corretja, simplement entrem una miqueta més les mans i estirem aquí enrere. Una més. Molt bé, doncs deixem això a un costat i ens trobem al tabletop, mans i genolls a la màrfega. Molt bé, doncs recordem aquesta alineació, la zona abdominal està activa, no estic aquí enfonsada sobre les meves espatlles, sinó que les espatlles actives fins i tot una miqueta de rotació externa de les espatlles, aquí com un somriure, no? En la clavícula, aquí neutre, el còccix està una mica interioritzat, molt bé, tenim els genolls a l'amplada dels malucs, les mans totalment obertes, tots els dits estan pressionats contra el terra, estic empenyant el terra cap a baix. Molt bé. I d'aquí agafem la mà dreta i fem thread the needle, agafem aquí entre braç i cama, recolzem el cap contra el terra. Els malucs continuen estant igual, de cintura a baix estem a tabletop totalment igual que abans. És només la zona de dalt, el torso, que fa aquesta rotació. Si estem relaxats aquí, estem empenyant amb la mà esquerra, estem empenyant contra el terra,
per entrar en aquesta rotació de la zona toràcica de l'esquena. I ara, si volem, agafem aquest braç esquerre i el deixem penjat per aquí al darrere. Pot agafar la cuixa, la samarreta o quedar simplement penjat. Tornem a la cama, la mà esquerra al terra, ens ajudem amb això per empenyar-nos aquí cap amunt. Anem a fer un parell de cat and cows per despertar l'esquena. Inhalem aquí, extensió de l'esquena. Exhale, round your back. Inhale, extend your back. Exhale, chin to chest. Inhale. Exhale. I aquí, continua el teu ritme, intenta que siguin moviments orgànics, és a dir, estem donant mobilitat, estem movent els òrgans aquí dintre, despertant-los, activant-los, envigorant. Molt bé. I d'aquí, mà esquerra, entremig de braç dret i cama dreta, i a poc ens recolzem aquí. Vigileu de no posar tensió a la zona cervical perquè estic empenyant molt amb l'espatlla esquerra cap al terra. El cap està al terra també, però realment és més superfície de l'espatlla esquerra. M'estic empenyant a la mà dreta per entrar en aquesta rotació. Les cames al darrere estan paral·leles, zona abdominal activa. M'ajuda amb la respiració a l'exhalar per poder entrar una miqueta més en aquesta rotació, en aquest gir, aquí cap a la dreta. Agafem el braç dret cap amunt i el deixem penjat aquí al darrere. Una respiració més. Molt bé. Braç dret amunt. El posem la mà contra la màrfaga, ens ajudem amb això per aixecar-nos. A poc tornem aquí al tabletop i aquesta vegada, en lloc de cat and cow, simplement anem a fer circles amb tot el tors a la cintura. Primer podem anar a la direcció del rellotge. Jo estic anant al revés. Una direcció i després l'altra. Realment podem enfonsar un colze, després l'altre, un maluc, després l'altre. I d'aquí igual has d'anar una miqueta enrere, en la màrfaga. Anem baixant els braços a poc i fent aquest estirament que els gats fan tan sovint. A mesura que potser et quedis només aquí, potser puguis enfonsar el pit contra la màrfaga, estira els braços. Una molt bona estirament aquí de la zona de dalt de l'esquena i de les espatlles. I fins i tot aquí, escolta i sent el teu cos. Hi ha una espatlla que sents diferent a l'altra. Molt bé, a poc ens aixequem, portem les mans aquí i ens trobem a Downward Facing Dog. Doncs aquí tenim unes respiracions perquè trobis on ets avui. Pots baixar un genoll dret, després l'esquerra. Pots posar un peu al darrere, estirar un dorsal, després l'altre. I juga també amb la flexió que puguis donar dels genolls per realment portar aquest pes aquí enrere. I després, una vegada tens això, aleshores pots començar, a mesura que puguis, a portar els talons cap al terra. Vigila que he dit que no estic dient que els talons hagin d'anar al terra, però la intenció és que van cap allà. Aquí una altra cosa que va molt bé és agafar la màrfaga pels costats i realment enfonsar-te aquí utilitzant
la màrfega als costats per poder portar el cap. Potser no toca el terra, però aquí al darrere. Molt bé. I d'aquí anem a plank pose, planxa. Aquí tenim les espatlles molt actives. Sempre podeu baixar els genolls si això és massa. D'aquí les cames actives, la zona abdominal molt activa. No estic aquí així enfonsat, realment estic aquí dalt. I d'aquí tornem al downward facing dog. Farem això un parell de cops més. Anem aquí a plank pose. Una respiració bona. I amb l'exhalació tornem aquí al downward facing dog. Inhale, plank pose. Exhale, downward facing dog. Inhale, plank pose. Downward facing dog, una més. Inhale, plank pose. Exhale, downward facing dog. I d'aquí agafem la mà esquerra i la portem en direcció cap a la cama dreta. Potser arribem aquí, fins i tot podríem agafar la màrfega i un cop més, cintura cap a baix, està exactament igual que el downward facing dog, no estic portant una cama sobre l'altra, sinó que la rotació ve de l'esquena i aquí girem cap a la banda dreta de l'habitació. L'espatlla dreta molt activa. Molt bé, canviem de mans. Potser vagi millor tancar una miqueta aquest espai entre cames i mans i ens obrim aquí cap a la banda esquerra. Molt bé. Doncs d'aquí, downward facing dog. Juntem els peus aquí al darrere i a poc anem caminant aquests peus aquí cap al davant. I aquí ens reprengem amb la panxa aquí sobre les cuixes. I a poc podem estirar una cama, després l'altra, molt de carinyo a la zona lumbar. Potser no, potser ens quedem aquí. Podem també utilitzar un bloc i simplement fer una miqueta de balanceig aquí amb les cames, fer escalfar els isquiotibials. Molt bé. Els que voleu podem agafar els colzes i anem d'un costat a un altre. Molt bé. Posem les mans aquí als isquions per portar tota la nostra atenció, per assegurar-nos que a l'aixecar-nos estem activant aquests glúteos medius i estem pujant fins aquí dalt. Molt bé. Doncs aquí estem. A Tadasana. Tanquem els ulls un moment i tornem a aquesta dedicació de la classe d'avui, que jo us he motivat perquè sigui sortir de la nostra zona de confort, de practicar aquesta flexibilitat mental per poder superar aquests episodis difícils que ens ha posat ara la vida, per poder fer aquests canvis, en anglès diem these mental shifts, de poder fer aquest canvi, de relativitzar. I afegeix aquesta dedicació a tot el més que vulguis. Molt bé. Doncs d'aquí inspirem braços amunt, exhalem, comencem la nostra salutació del sol. Un dia gris, però faré la salutació del sol igual. Baixem mans aquí, esquena recta, neutra, inhalem aquí. Exhalem, doblegant els genolls tot el que necessitis, mans a baix, peus aquí al darrere. Plank pose, planxa, ja hem estat aquí. Inhalem aquí,
pujant una miqueta per sobre dels nostres dits dels peus i exhalem baixant fins a baix, poc a poc, a poc, a poc. Recordeu que sempre podem posar els genolls al terra, fa bastant més fàcil. D'aquí anem a estirar els braços aquí al davant. I a l'inspirar, pugem cames i braços. Inhalem aquí. Exhalem. Inhalem. Cames molt actives, braços actius, però intenta relaxar el coll, la mandíbula, pots somriure. Exhalem aquí. Inhalem. Exhalem. Inhalem, empenyem contra el terra amb tota la panxa, tota la zona abdominal. Exhalem. Ara sí, mans aquí a les aixelles, als costats de les aixelles. Inhalem Cobra, utilitzant i fent exactament el mateix, és a dir, no m'estic empenyant simplement amb les mans, sinó que realment estic empenyant amb la meva panxa per protegir la zona lumbar. Exhalem. I d'aquí tanquem peus a dintre, ens ajudem amb els genolls per pujar aquí a Downward Facing Dog. De Downward Facing Dog, inhalem, a l'exhalar anem caminant aquí cap amunt. Inhalem aquí, esquena recta, neutra. Exhalem aquí fins a baix, amb una miqueta de plec als genolls. Inhalem aquí i ens quedem aquí, en Utkatasana. Chair pose. Vale. D'aquí ara ens mourem amb la respiració. Inhalem aquí, exhalem i estirem cames, el que puguis, el que vagi bé, i ens quedem aquí amb els braços. Inhale, exhale. Intentant envigorar, ajudant amb aquell bombeig que estem fent amb la respiració, a tot el sistema limfàtic. Ara, els que voleu, quan arribem aquí, ho fem, aixequem els talons. Dos més. Fixeu-vos que no estic movent el cap ni la zona de dalt, només les cames i els braços, i d'aquí, Utkatasana. Molt bé. Doncs jo ja em trobo força escalfada, espero que vosaltres també. Calma, zona abdominal, braços. Ara continuarem amb una salutació del sol B, que simplement afegeix un guerrer 1 a cada banda a cada costat, esquerra i dreta, a més de la salutació del sol A, i comencem amb Chair Pose, amb Utkatasana. Molt bé, doncs aquí Utkatasana, amb la inhalació, exhalem, mans al terra, inhalem aquí, esquena neutra, soft gaze, exhalem, mans al terra, peus al darrere, plank pose, recordeu que sempre podeu posar els genolls. Inhalem aquí, exhalem, d'aquí ara sí. Inhalem Cobra, exhale, Downward Facing Dog. D'aquí inhalem, cama dreta amunt, exhalem, portem la cama dreta just darrere la mà dreta, rotació del peó esquerre aquí al darrere a 45 graus. I d'aquí, utilitzant les cames a zona abdominal, ens aixequem al guerrer 1. Anem a notar aquest guerrer 1. Recordeu, aquí tenim la cama dreta, més o menys a uns 90 graus, el genoll dret està just sobre dels dits del peu.
La zona abdominal està aquí molt, molt activa. No estic aquí així cap al davant, sinó que estic aquí, amb el còccix mirant cap a baix. El peu del darrere està molt, molt actiu també. I al moment que portes l'atenció i al darrere, notaràs que relaxes una mica la cama del davant, que segurament és la que tens ara que està tremolant. Molt bé. D'aquí, braços a baix. D'aquí, cama dreta aquí al darrere. Estem aquí al plank pose un altre cop. Genolls al terra si ho necessiteu. Inhalem aquí. Exhalem, a poc anem baixant. Fins al terra. Inhale, cobra. Exhale, downward facing dog. De downward facing dog, inhalem, cama esquerra amunt. Exhalem, just darrere la mà esquerra. Peu del darrere, a 45 graus. Al moment que faig això, fixeu-vos que els malucs encara estan totalment centrats mirant al davant de la màrfaga. Al obrir aquest peu no significa que jo m'obro cap a aquesta banda. Tot això aquí, recte, mirant cap aquí al davant. Una vegada tinc tot això i soc conscient que estic utilitzant les meves cames, m'aixeco aquí amb braços amunt. I podem mirar. Fixeu-vos que els peus estan com en esquís, no estan en una línia recta, sinó que cadascú té el seu espai en línies paral·leles. El peu del darrere està a 45 graus, el dit petit del peu dret també està fent la seva feina, està empenyant allà contra el terra. Tot això molt actiu. Afegim els braços. Aquesta respiració profunda que ens ajuda a entrar en el sistema nerviós parasimpàtic, que és en el qual funciona el sistema immunològic. El sistema immunològic no funciona quan estem en mode supervivència, sinó quan estem calmats. Molt bé. D'aquí, mans al terra, peu esquerre al darrere. Aquí, plank pose. Inhalem aquí. Exhalem all the way down to cobra. Inhalem. Exhalem, peus al terra i ens ajudem amb els genolls per anar aquí dalt, al downward facing dog. Vale? Si els que voleu, podem fer, en lloc d'anar, estem aquí a cobra, fem aquí cobra, podem tancar els peus i directament t'aixeques, però només si us veieu amb força de fer això amb els braços. Si això ho feu a costat de l'esquena, és molt millor que estem aquí i utilitzem els genolls, els braços també, però amb molta ajuda dels genolls al terra, i d'aquí anem a downward facing dog. Molt bé. Doncs d'aquí inhalem, i a l'exhalar podem fer petits passos cap al davant com hem anat fent, o podem fer un pas, el que us vagi millor, i d'aquí inhalem, esquena neutra, exhalem fins a baix, inhalem, Utkatasana, exhalem, Tadasana, i tornem un moment a la respiració, tanquem els ulls, tornem a la dedicació, tornem a un somriure, de prendre-ho tot lleugerament, que estem aquí per divertir-nos, per passar-nos-ho bé, per començar el dia amb bon peu, mobilitat, amb reflexió també. Per tenir un estat d'ànim, un estat anímic d'acceptació. D'aquí inhalem, exhalem, braços aquí baix, aquest ja serà l'últim, inhalem aquí
esquena neutra, exhalem, tornem aquí va a plank pose, inhalem aquí, exhalem, braços doblegats fins a baix, inhalem cobra, exhalem, peus cap a dintre, utilitzem genolls i arribem aquí. Molt bé. Doncs ja hi som, ara farem algunes vinyasses de guerrers i també afegirem braços avui. Doncs aquí inhalem cama dreta cap amunt, exhalem i aquest cop portem la cama dreta entremig de les dues mans i el peu de darrere un altre cop a 45 graus. Aleshores, aquesta vegada sí que veureu que estem en una línia recta, no? Ja no estem amb el guerrer 1, que havíem estat en aquests dos esquís, sinó que estem en aquesta línia recta, i això és el guerrer 2, perquè al aixecar-nos aquí un altre cop utilitzant les cames, ara sí que estem més oberts en aquesta banda, en el meu cas, aquesta banda esquerra de la màrfaga, i no estic tant cap endavant. I això ho fa el fet que tinc aquesta alineació de taló a l'arc interior del peu del darrere. Molt bé. Doncs aquí estem al guerrer 2, podem afegir braços. Molt bé. I els braços que volia afegir avui són Gomukhasana, i aquí el que farem és que pujarem primer al braç dret, estic bé així, podeu veure bé el que estic fent amb els braços, pujaré aquest braç dret i el dobleguem aquí. I aquí, aquest braç al darrere, també faig rotació interna de l'espatlla, rotació interna per poder doblegar aquest braç i aquests braços es puguin trobar o no, o només arribo amb la samarreta, o aquí podríem utilitzar aquesta corretja, o una manta pot ser una mica massa gran, però una tovallola o un suèter, una samarreta, aquí podria funcionar. O potser arribeu a agafar-vos les mans aquí. Sí? Molt bé. Doncs aquí estarem una estona, és a dir que mireu que esteu en un lloc que teniu sensació, que podeu treballar amb la respiració i no està causant tot tipus d'alarmes de tensió ni res per un estil. Estem aquí per gaudir el cos on està en aquell moment. Molt bé. Molt bé. Doncs aquí ara deixem anar aquesta corretja o el que teniu aquí. A poc, perquè és bastant intens, anem deixant els braços, els estirem i anem un altre cop al guerrer 2. D'aquí, ara, donaré la volta perquè em veieu bé, però fixeu-vos que encara continuo amb el peu dret aquí al davant. Ara farem Garudasana Arms, braços. I aleshores, en aquest cas, agafarem el braç dret i el portarem per sota de l'esquerra. Podeu aguantar mans aquí també, o potser acabeu aquí o aquí, us ajudeu. Podeu agafar aquí també el cinturó que teníem abans. I ara aquí mirem de portar els colzes cap amunt. Amb això vull dir, portem els colzes cap amunt. Fixeu-vos que no estic movent les espatlles es queden on estan, no estic pujant tot, no? Només els colzes i baixo el cap. Creant i portant la respiració a tot aquest espai entre els omòplats. Molt bé.
Aquí ve el canvi de perspectiva. Doncs ara, d'aquí, mirem cap al davant de la màrfaga. Ara, de cames estem com si estiguéssim en crescent pose. I de crescent pose posem més pes al peu del davant, al peu dret, i potser ens quedem aquí ajudant-nos amb aquest peu per l'equilibri, o potser podem anar al guerrer 3 amb Garasana Arms. Aquí al davant. Podem doblegar la cama del davant, posar el peu aquí a baix, tot el que necessiteu, però aguantem aquí un moment, ja sé que la cama dreta està parlant molt. Fem una respiració més aquí. Molt bé. I ara portem la cama esquerra aquí cap al davant i fem Garasana amb les cames també. Potser no us he trobat mai en aquest lloc. Fets un nus, no? És a dir, aquí també tinc la cama dreta és la que està al terra, i la cama esquerra potser només arribi a posar la cama aquí així. Potser necessiteu posar contra el terra per donar-vos una mica d'equilibri, o potser podeu fer tot el nus aquí contra l'altra cama. I aquí un altre cop, recordem, pugem colzes amunt, baixem. Molt bé. Doncs deixem anar aquest peu aquí al costat. Molt bé. Doncs ara tornarem i farem l'altre costat. Ens trobem en downward facing dog. Una respiració aquí, downward facing dog. A la propera inspiració, portem la cama esquerra amunt i la portem aquí, entremig de les dues mans. Peu del darrere, rotació, 45 graus. Ara estem, recordem, ara pujarem al guerrer 2. No? Sempre, per assegurar-nos, podem posar la mà esquerra a l'isquió esquerra per assegurar-nos que realment estem activant tot això per pujar aquí dalt. I si això és massa, les cames encara no tenen aquesta força per fer-ho, ens podem ajudar amb una mà sobre la cuixa per ajudar-nos a pujar aquí. Perquè no ho faci l'esquena. Molt bé, doncs aquí tornem a mirar que tinguem l'alineació d'arc interior del peu del darrere, el taló aquí al davant, tinc el genoll esquerre just sobre els dits dels peus, puc aixecar els dits del peu d'aquí al davant. Una vegada tinc tot això, mans aquí, recordem, zona abdominal activa, no estic aquí així cap al davant, estic aquí, una mica és aquesta acció de Michael Jackson. Aquí els braços estirats, tot actiu. L'asana tradicional és que mirem just sobre aquest dit del mig, tranquil·lament, amb un somriure. Adonant-nos que en moments que volem reaccionar i tenim dins nostre d'aguantar un moment més i ser realment qui som. I qui volem ser i no treure els primers mecanismes de comportaments passats i reaccionar amb la primera cosa que trobem de la butxaca. Molt bé. Doncs d'aquí ara relaxem els braços i farem Gomukhasana amb els braços. I aquest cop ara portem el braç esquerre aquí al davant. Aquest braç, quan més a prop de l'orella, millor. És a dir, estem fent quasi bé com una mica de coixí amb el colze, no? Sobre el qual el cap es pot recolzar, mai millor dit.
Doncs el que vull dir amb això és que si tenim manca de mobilitat d'aquesta espatlla, i això vol dir que aleshores tenim el cap cap aquí, oblida't d'aquest braç i intenta utilitzar el cap per obrir aquesta espatlla suaument, amb carinyo, cap endarrere. Si tot això ho tens bé i realment tens l'alineació que tindries amb braç o sense braç, aleshores pots afegir aquest braç dret aquí per sota i un cop més utilitzem tovallola, corretja, cinturó, tot el que necessitis, potser totes les coses a la vegada no funcionarà. Una d'aquestes per poder trobar que aquestes dues mans tinguin alguna cosa per agafar-se i poder descansar la musculatura de les espatlles que s'enfonsin en aquesta obertura. Aquí pots tancar els ulls i notar com això, què notes més aquí? Jo, per exemple, aquí noto en el meu braç esquerre, tota la part del tríceps, noto com un alliberament aquí, noto una escalfor rara que no és ben bé escalfor, és com una sensació com que entra líquid a tot arreu. És una cosa molt estranya i no em passa a l'altre costat. No? Intento seguir i aquesta sensació, a veure fins on arriba, fins als dits, cada vegada és menor, és sensació o és dolor, m'agrada, no? Si no m'agrada deixo respirar una miqueta més i surto una mica de l'àsana i torno. Molt bé. Doncs a poc, que això pot ser bastant intens, deixem anar un braç aquí a baix, després l'altre, semblant que estan fets de flam ara, no? Pot ser. Molt bé. I ara, counter pose, Gardasana. Vale? En aquest cop és el braç esquerre, sí, és el braç dret per sota de l'esquerra, diria jo. No em feu molt cas, feu el que no heu fet abans. Molt bé. Recordem aquí, portar els colzes cap amunt, front cap a baix, obrint tota aquesta zona entre els omoplats. Molt bé. I d'aquí comencem a desplaçar-nos a poc cap aquí, cap endavant, portant tot el pes a aquesta cama esquerra i potser ens quedem aquí. Ara estem mirant al davant de la màrfaga, no estem de costat. Potser ens quedem aquí, potser pugem una miqueta a la cama, potser estirem la cama esquerra. En tot cas, aquí els malucs estan tots dos mirant al terra, no estic oberta cap a la banda dreta, estan tots dos al mateix nivell del terra. Una respiració més. Molt bé, agafem aquesta cama dreta i la portem aquí i fem Gardasana amb les cames també. Recordem, si pots, estira aquí els colzes una miqueta amunt. Si caus com jo i tornes per una respiració més. Caure és important, igual d'important que fer-ho. Molt bé. I d'aquí tornem aquí, al guerrer 2, estirem braços i tornem al downward facing dog. Downward facing dog, genolls al terra, Balasana.
fes al teu temps 2 respiracions aquí del diafragma totalment ple, notant ara la teva respiració, si la notes diferent que al principi de la classe. Si notes tot més mobilitzat, més envigorat i pots tenir sensacions de la teva respiració arribant a totes les diferents cantonades del teu cos. Molt bé. Sortim d'aquí i anem a fer uns hip openers, diguem, en anglès, que són per obertura dels malucs, on diuen que es guarden totes les emocions i per això costa tant. A vegades penso, les raons que quines siguin, és per molt bona salut i mobilitat treballar-los una mica cada dia. Doncs aquí farem Gomukhasana. Hi ha diferents opcions aquí. Una serà la més light, és com hem començat, que és Sukhasana, que aleshores estaríem aquí així, o fins i tot sense creuar les cames, simplement una cama pel davant de l'altra. Un cop més ens ajuda a posar alguna cosa aquí sota el cul, estem més aixecats i és més fàcil tenir aquesta obertura. Els que teniu una miqueta més de flexibilitat i voleu provar la Gomukhasana tradicional, que seria un genoll sobre l'altre. Aquí l'important és que tots els glutis estiguin a terra. Si per fer això estic totalment així, doncs recomano fer alguna una miqueta més fàcil o, un cop més, poses alguna cosa sota el cul i aleshores no tindràs un maluc més aixecat sobre l'altre. Aleshores aquí estem en Gomukhasana. Aquesta esquena així neutra, aquí al darrere. Quan més cap a tu estan els peus, menys intens, més fàcil. Quan més paral·lel estan les cames amb aquesta línia de la màrfaga aquí, doncs més intens és els malucs. A veure si tots trobem el nostre punt, on podem estar un momentet. Molt bé. En tot cas, tots tenim la cama dreta amunt i amb la cama dreta primer, doncs portem el braç dret amb una miqueta de plec aquí amb el colze, dobleguem el braç una miqueta. Amb la mà estic empenyant aquest maluc contra el terra, estic fent tracció aquí així, i amb el braç esquerre estic obrint al costat esquerre del cos. Amb tot això relaxat. Molt bé. Aquest braç esquerre que tenim aquí dalt, sense moure el cap queda igual, l'agafem i estirant aquí el trapezi. De fet, si voleu poder pujar aquest espai aquí per recolzar el cap, o potser no ho necessiteu. En tot cas, estem relaxant aquí, estem estirant, també activant tots els ganglis limfàtics que hi ha aquí, que puguin respirar, que tinguin el seu espai per netejar-se, perquè la limfa pugui bombejar amunt i avall i passar per aquí i fer tota la seva feina correctament. I pots tornar a la respiració. Molt bé. Doncs per sortir d'aquí, recomano que agafem abans de moure el coll, agafem el nostre cap amb aquesta mà dreta i ens ajudem a portar el cap amb tota la seva grandesa de pes, aquest gran meló, el portem aquí dalt. Molt bé, anem a fer l'altre costat.
utilitzant la zona abdominal. Canviem cames. I un cop més, un costat pot ser molt diferent a l'altre. Estem aquí. Si després feu aquesta classe en un altre moment, també aquí podeu afegir altres variacions amb els braços, aquests braços de Gomukhasana, que aleshores seria el Gomukhasana amb les cames i també amb els braços, i aquí podem anar cap endavant. Hi ha tot mena de modificacions que podem fer aquí, en moltes asanes. Doncs aquí nosaltres continuem amb aquest braç esquerre, portem la mà aquí al terra, aleshores estic una miqueta mirant recolzada cap a la banda esquerra i ara afegeixo aquest braç. Al afegir aquest braç no significa que aquest espai a dreta fa una expulsió cap a l'orella així. No. Tot aquest espai aquí i des d'aquest espai estiro cap a la banda esquerra. Obrint tota aquesta zona dorsal, somriure. Això ens ajuda a relaxar la mandíbula, el coll, de manera automàtica. I no et prenguis seriosament. No cal. Disfruta aquí. D'aquí agafem el braç dret i l'estirem cap a la banda dreta. Portant ara la nostra respiració a tot aquell trapezi dret. Molt bé. I un cop més, ajudant-nos amb la mà esquerra, portem el cap aquí al davant. Molt bé. Doncs ara relaxem una mica les cames. Si no ho esteu ja, anem a aquesta Sukhasana. Agafem els dos braços aquí al darrere, així intercalant els dits. Portem les espatlles aquí al darrere. Potser podem notar que les mans ens arriben al terra. Dobleguem els colzes i portem cap a la banda dreta. Aquí podem afegir el coll si voleu. Molt bé, tornem al mig i portem ara cap a la banda esquerra i estirem aquí un cop més el coll. Molt bé. I ara, per últim, ens estirem al terra, agafem les cames amb les mans i podem fer un costat a un altre, o si us veieu que podeu i voleu, agafem els peus en lloc de les cames i fem Happy Baby, bebè feliç, i podem fer balanceig cap a una banda, cap a una altra, les cames estan més o menys doblegades a uns 90 graus, podem portar un genoll a terra, després l'altre, no? Aquells dies quan eren bebès i ens ficàvem els dits als peus a la boca, doncs sempre penso en això quan fem aquesta asana. Molt bé, doncs després d'una mica de balanceig, pots trobar un punt per estar-t'hi un momentet, notar com aquest pes, aquesta gravetat, porta els genolls cap al terra, també el pes de les teves mans sobre els peus. Molt bé. I
Aquí tanquem les cames, les portem suaument contra el terra. Estirem els braços. Ens posem en extensió, allà on us vagi bé. Potser voleu continuar amb un altre tipus de variació amb les cames, o potser no, estirades. Anem a gaudir unes respiracions de tot el que hem creat en aquest espai de temps, la nostra mobilitat. Portat salut al nostre cos, hem envigorat, hem fet més resistent i resilient el nostre cos contra no només coses físiques com gèrmens, perquè hem treballat el sistema immunològic, circulatori i tot, sinó també l'actitud. Shavasana. Quedeu-vos aquí tot el temps que necessiteu. Els que voleu ja començar amb el vostre dia, ens posem a un costat, ens donem una última abraçada aquí. A veure si podeu comptar fins a 8 abraçades avui, les que ens fem a nosaltres mateixos també compten. I aquí ens ajudem per trobar-nos aquí asseguts. Sukhasana o lotus, allà on la vostra pràctica de ioga us agradi més. Tanquem els ulls, mans de Namasté, en agraïment, agraïts d'haver dedicat aquest temps per nosaltres, per nodrir aquest espai, tant a nivell físic com a nivell mental, a nivell emocional. I que sapigueu que podeu tornar a aquesta manera de sentir-vos qualsevol moment del dia. Només heu de tancar els ulls un moment i recordar aquestes sensacions. Namaste. Gràcies a tots i totes.